nens són part de la vida i els nens han de poder tenir d'entrar cobertes totes les seves necessitats, i una de les seves necessitats és tenir informació i tenir finestres al món. Per tant, em sembla genial que hi hagi iniciatives que s'acostin als nens. D'alguna manera a vegades sembla que polaritzem molt criatures, adults, i la gent fa una transició que és constant i és contínua, i llavors per què no hi ha des de petits que vagin sapiguent què passa en el món, no? Que d'alguna manera seria la idea, que no de sobte arribes i tens 16 anys i comencen a explicar tot el bombardeus de què és la realitat i què passa, no? Els hi preocupen coses que també ens poden preocupar als adults. Crec que és molt bo que els nens participin a aquestes edats i puguin també opinar. Seria molt interessant que aquest diari, aquestes notícies, les llegíssim als adults. Segurament entendríem moltes més coses si poguéssim rellegir amb ulls de nen. I res, que dir que us hi enregistreu, que crec que us agradarà. El diari Avui és necessari perquè hi ha molts diaris, però cap dirigit als nens.